dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Mal gust. D'aquí uns anys, potser, a les facultats de Ciències Polítiques s'estudia el que és un mas al costat. Però l'altre dia, quan érem al Congrés dels Diputats, pensàvem, mira, Artur Mas deu estar mirant-se aquest debat d'investidura fallit i pensant, a veure si ara Mariano Rajoy o Pedro Sánchez els tocarà fer-ho. Perquè, precisament, guanyar unes eleccions no és sinònim de poder governar un país. Això ho hem viscut a Catalunya, ara estem en temps de descompte. Sembla que el Partit Popular comença a entendre que s'han de seure amb el PSOE i també amb Ciutadans. Les relacions amb Podem continuen sent complicades, també dins del mateix partit, dins de Podem. I, per tant, nosaltres, avui, dos mesos després d'aquell moment en què Artur Mas va prendre la decisió de fer un mas al costat, ens acompanyarà aquí i ens explicarà com està el procés de fundació del nou artilugi polític en què s'ha de convertir Convergència Democràtica de Catalunya. Ell ha d'explicar-nos en quina fase estem, perquè si realment el 26 de juny hi acaba havent-hi noves eleccions, aconseguiran, després del que ha passat a Girona, que Esquerra Republicana vagi amb Convergència Democràtica en aquestes eleccions i es torni a repetir l'experiència de Junts pel Sí. Artur Mas també li preguntarem com és un procés de refundació d'un partit en un moment en què el CIS ens indica que la corrupció continua sent una de les màximes preocupacions. Hi ha diversos casos que han esquitxat aquest partit, que són carpetes obertes als jutjats i que segur que amoïnen Artur Mas. Ahir el van veure al costat d'Oriol Junqueras i de Carles Puigdemont presentant aquest llibre Cataqué, on ell deia, escolteu, per tirar endavant el procés s'ha de ser contundent pel que fa als objectius, però sobretot dialogant en les formes. Avui veurem què ens explica respecte a la seva feina d'ara, que és refer un partit. Artur Mas avui a 9:15 al matí de Catalunya Ràdio.